Hola a tothom, us agrada Star Wars? Si no us agrada, no continueu, perquè avui parlarem d'una pel·lícula íntimament relacionada amb tota la saga de Star Wars. I també, si us agrada el western, a veure si us enganxa. Som-hi! Aquest cop faré una excepció i faré una recomanació d'un blockbuster. Perquè realment aquest blockbuster s'ha pegat una patacada, no monumental, però sí sense les expectatives que tenia Disney. Per tant, ha fet els mateixos diners que ha costat. I això no es pot tolerar davant d'una majors com Disney i l'univers Star Wars. I, per tant, la ficarem aquí perquè, a més, és una petició excepcional d'un gran amic meu, que és el Paquito, Paquín, dedicat a tu. Som-hi! La pel·lícula es titula The Mandalorian and Grogu. I realment, si no s'ha vist la sèrie de televisió, és que no cal anar a veure-la. Primer la sèrie de televisió, que ja faig un incís. És espectacular. Realment la sèrie de televisió és magnífica. Un gran producte que no sol enllaça amb l'univers Star Wars de ciència-ficció espacial, sinó que també té uns referents a western brutals i que si us agrada els dos, és una fusió perfecta. El productor, director i co-guionista és Jon Favreau, que és el co-creador amb Dave Filoni de la sèrie de Mandalorian, i que ja té experiència en això que els americans anomenen escenes bigger than life. Per exemple, va dirigit Iron Man, o sigui, ja sap del que parla. L'argument és molt simple. Estem dintre del món univers espaial on hi ha l'eterna confrontació entre resistència i imperi, que l'imperi ja ha caigut. No vull entrar dintre de la cronologia tan brutal que hi ha en Star Wars. Doncs mira, amb un arranc com si fos James Bond, ens presenta un personatge que ja el coneixeu, de Mandalorian, no sé si cal explicar alguna cosa, però cazarrecompenses, que després de tot el que ha passat a la sèrie, ara es dedica a treballar per la resistència, fent de caçador d'amics de l'imperi. Molt enllaçat amb l'oest americà, que va acompanyat d'un fillol adoptat, d'acord? Que té poder amb la força. Ja està, no cal dir res més perquè si no heu entrat al món de Star Wars ja esteu perdent el temps. Entreu-hi i tots aquests detalls ja els tindreu. I aquí és un producte especialment fet per a fans. Realment estan més pendents del fanservice i ei, mira això, ostres, això ho he vist abans. Això ha sortit en aquella pel·lícula. Mira allò. I aquest d'aquí, aquest detall, era de la pel·lícula i aquí estem davant d'un producte realment que enllaça amb la sèrie, no busca nous espectadors. Clar, aquí potser jo crec que hi ha un petit error. Hauria estat interessant que hagués captat els nous espectadors, però no ho pretén. Al contrari, vol fer un producte més que digne, sinó molt bo, amb una magnificència brutal, amb una música, per exemple, del compositor Ludwig Göransson impressionant, amb uns efectes especials molt bons. Jo, que no soc de CGI, realment em sobra alguna estona, però realment els personatges et captiven. Per exemple, sisplau, fixeu-vos amb els mecànics.
Els mecànics són una meravella. De veritat, quan apareixen, roben protagonisme a tothom. Penseu que, com a detall i curiositat, cada un dels mecànics que apareix a la pel·lícula ha d'estar articulat entre 3 i 4 persones. Perquè no són CGI, són animatrònics. Brutal. Una feina d'orfebreria. Però si les imatges són tan impactants, està tan ben filmada i els personatges són encantadors, què ha succeït perquè sigui un dels estrenes amb menys taquilla de la sèrie Star Wars? Doncs és que no acaba de quedar clar, ningú es fica d'acord en què ha succeït. Potser perquè és més un episodi cloenda que una pel·lícula independent i que si no has vist la resta no t'enteres de res, no ho sé, perquè està dedicat excepcionalment i només per als grans fans de Star Wars, que són els que la gaudiran en cadascun dels seus detalls. També podria ser. Tot i això, cal veure-la, de veritat. És molt bona. Tothom critica el guió. Val, a veure, és que els personatges no evolucionen com voldríem. Ostres, potser no. Que no hi ha uns fets molt rellevants. És que està fent com un episodi més. I sí, és una cloenda, que al final no és tan cloenda, està una mica més obert per si volen estirar encara més el xicle. Quina mania d'estirar el xicle. Finalitzeu coses i renoveu-vos, feu coses noves. Que les coses noves la gent ho gaudeix més. Idees originals i noves, la gent respon. I si no, fixeu-vos en la meravella de Backrooms, que ho està petant. Recomanació a part de tot això. Vinga, va, us agrada el cinema de terror? Backrooms. De veritat, brutal. És que tenia que ficar-ho dintre, no m'he pogut estar, perquè m'ha explotat el cap amb aquesta pel·lícula. Tornem a Star Wars. Vinga, cap a l'espai. Per tant, tenim una obra fantàstica que enllaça molt bé amb la sèrie. Si us plau, si no heu vist la sèrie de Mandalorian, ja tardeu. De veritat. Sí, ja sé que està exclusivament a la plataforma i etcètera. Però és que realment és una petita meravella. Han volgut sortir del tot l'univers Star Wars lleugerament, no es passem, i han creat un espectacle espacial, western, quasi Yojimbo, de l'Akira Kurosawa. No ens passem, ja són obres mestres. I ho han fet aquest còctel que funciona molt bé, amb personatges que et captiven. Què vols més? Sèrie de Mandalorian. Vinga, mireu-la i així podreu enllaçar tot amb aquest film que s'ha estrenat i que, per desgràcia, tothom li ha donat pals. I no hi havia per tant. Que no sigueu tan exigents. Vinga, a gaudir-la. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.